Si el vostre centre ho decideix fer d'aquesta manera, qualsevol docent pot avaluar les dimensions, les competències de les dimensions i els instruments d'avaluació i posar-li nota, ja que són ítems avaluatius. Si la vostra plataforma té activada l'herència d'ítems, podreu calcular les notes a 3 nivells diferents. La dimensió representa el nivell superior. Les competències de les dimensions representen el segon nivell. En el nivell inferior, cada docent haurà de crear els seus instruments d'avaluació, com els controls, els treballs, la llibreta. Un cop s'indiquin els percentatges de cada instrument d'avaluació, es calcularà la nota ponderada de les competències de les dimensions. Un cop s'indiquin els percentatges de cada competència de la dimensió, es calcularà la nota ponderada de cada dimensió. Les notes ponderades de les dimensions ens donaran la nota final del trimestre. Per activar l'herència d'ítems, accedireu a Administració, Acadèmic, Configuració de curs escolar, trieu l'etapa l'ESO, Estructura d'herència d'ítems i guardeu. Si teniu creades les dimensions i les competències, podeu crear els vostres ítems de tercer nivell, o sigui, els vostres instruments d'avaluació. Aneu a Matèries, trieu una matèria, ítems avaluatius, nou ítem. Escriviu un nom i el codi. Quan indiqueu l'avaluació, us apareixerà l'herència d'ítems del primer i segon nivell. Marqueu les competències de les dimensions a les quals voleu vincular el vostre instrument d'avaluació i guardeu. Repetiu el procés amb tots els instruments que voleu crear. Indiqueu el percentatge de cada instrument a cada una de les competències. Heu de ponderar fins al 100%. A l'arbre d'ítems veureu tota l'estructura de l'herència completa. Primer heu d'avaluar els instruments d'avaluació al tercer nivell. Accedireu a la dimensió i després a la primera competència. Assigneu la nota de cada instrument d'avaluació. Calculeu i guardeu. Repetiu el procés per a cada una de les competències de la dimensió. Us trobareu la nota ja assignada als instruments ja avaluats. Finalment, quan tingueu la nota de les competències, calculeu i guardeu. Repetiu el procés per a totes les dimensions i calculeu la nota final del trimestre. Per ampliar coneixements sobre aquestes configuracions, us recomanem que us apunteu a les nostres formacions monogràfiques.